La Federació Catalana d'Autisme alerta de la manca d'auxiliars de suport o vetlladors d'alumnat amb trastorn de l'espectre autista a les escoles. Així qüestionen la capacitat inclusiva del sistema educatiu actual. Asseguren que una quarta part de les famílies amb fills autistes té problemes als centres educatius pel grau d'atenció específic que necessiten aquests infants. Des del col·lectiu Todos en Azul s'adverteix que la demarcació de Tarragona són una quinzena les famílies afectades per aquesta situació. Des de la Federació Catalana d'Autisme es demana que la figura d'assistent personal pugui entrar als centres educatius. Cada vez hay más problemas porque nos estamos encontrando con más familias cada vez con necesidades y que no le dan la oportunidad de entrar a lo mejor en un colegio de educación especial porque no hay plazas y lo destinan a un colegio ordinario. Sí que dicen que hay una CA, pero al estar saturadas, pues no tienen lo suficiente este centro educativo para poder apoyar y ayudar a este niño o niña.